L'antiga Grècia va ser el bressol d'una extraordinària cultura plena de personatges que es van interessar per la ciència, la filosofia, la política, la literatura, etc. Alguns d'ells són Alexandre Magne, rei de Macedònia amb només 32 anys, havia conquerit un dels majors imperis d'aquell temps. Havia derrotat als perses, als satrapes, als fenicis i a tots els exèrcits que li van plantar cara, i els seus dominis anaven des de Grècia fins a Índia. Aquesta enorme extensió va viure un període de gran intercanvi comercial i cultural que va donar inici a l'anomenat període hel·lenístic. Diògenes era un filòsof grec, va inventar la tesi bàsica de l'escola cínica, el viure conforme a la naturalesa, el menyspreu de les convencions socials i l'absoluta independència pel que fa a les institucions, sense cap afecció pels béns materials. Diògenes viu com un vagabund, com un autèntic gos. Aristòtil o Aristòtle va néixer a Stagira, Grècia, l'any 384 a.C. i va morir a l'any 322 a.C. a Càssils, Grècia. Aristòtil, quan tenia 17 anys, va marxar a Atenes per formar-se a l'Acadèmia de Filosofia. Durant aquest període, l'Acadèmia Aristòtil es va fer molt amic de Plató. Hipòcrates va ser un metge de l'antiga Grècia del segle de Pèricles. També és una de les figures més destacades de la història de la medicina. Arquimedes va ser un matemàtic i astrònom, filòsof, físic i enginyer grec. Encara que es coneixen pocs detalls de la seva vida, és considerat un dels científics més importants de l'antiga Grècia. Leònides va ser un rei d'Esparta, el 17è de la dinastia Àgida, suposadament descendent d'Hèracles. Plató va ser un filòsof grec, seguidor de Sòcrates i mestre d'Aristòtil. Eurípides fou un dels 3 grans poetes grecs antics. Sòcrates fou un filòsof grec a qui es considera el fundador de la filosofia, el mètode socràtic. Es tracta d'un mètode pedagògic en què es fan una sèrie de qüestions amb la finalitat de no obtenir respostes concretes, sinó més aviat amb l'objectiu de fer reflexionar. Homer. Homer és el suposat autor de les obres literàries més antigues conegudes a Europa, Ilíada i Odissea. Pèricles. Espera. Pèricles, polític i orador d'Atenes. Tales de Milet fou un filòsof grec, nascut a la ciutat jònica de Milet, a la vora del mar Eugè. Fou un pensador matemàtic grec.